d'una moneda d'euro, que arribaven a acumular fins i tot una miqueta de gruix allà on més plovia. També des de la comarca d'Osona ens enviaven aquesta fotografia. El Ripollès també tot ben blanc i fins i tot també al Principat d'Andorra s'han acumulat aquests gruixos una mica destacables de calamarsa que han deixat el paisatge talment com si hagués nevat, però en aquest cas amb aquestes partícules de gel, amb aquestes partícules de calamarsa, amb aquests grans de calamarsa. Veiem ara mateix a Vic, la temperatura després de la tempesta ha caigut fins als 18 graus, ara ja comencen a obrir-se algunes clarianes, tot i que encara queden alguns ruixats. Un altre punt de contacte, ens desplacem ara fins a Ripoll, també ha caigut la temperatura fins als 15 graus, però ens deien a Planoles que havia baixat la temperatura ja fins als 11, per tant al Pirineu i allà on hi ha hagut tempestes, les temperatures, la nit serà fresca. En canvi, on no hagin arribat aquestes tempestes, per exemple a Lleida, encara bastanta xafogor, amb 30 graus a aquesta hora, s'acosten algunes nuvolades per ponent, bastant desgastades de pluja, però sí que podrien deixar alguns ruixats durant aquesta nit matinada en aquests sectors de ponent i puntualment en altres sectors. Anem cap a Tortosa, mirant cap als ports, també veiem aquestes nuvolades que s'acosten des de l'Aragó, on ara mateix tenen 28 graus, també amb bastanta sensació de xafogor. Avui, per exemple, a Lleida s'ha arribat fins als 34 graus de temperatura màxima, i a la ciutat de Barcelona mateix no hi han arribat les pluges, amb 26 graus, aquí també la xafogor és acusada, 34 graus. Vegin també, com que no ha plogut a tot arreu, des d'on no plovia es veien aquests grans núvols de tempesta, per exemple, des de Cardona. Sobre d'aquests núvols fins i tot podem veure les següents fotografies com es formava aquesta espècie de capell que indicava, aquest pileus que s'anomena, que indicava que dins la tempesta hi ha molta activitat, que es poden produir fins i tot fenòmens com aquestes calamarsades, pedregades que hem ensenyat. Des del Tet, també des de l'Urgell, ens mostraran aquesta fotografia d'aquest núvol, d'aquest cumulonimbus que descarregava un petit ruixat aquesta tarda cap a les Garrigues. I veiem quines han estat les pluges més importants d'aquestes darreres hores. Destaquen sobretot aquests 48 litres de Sant Boi de Lluçanès, 30-40 litres a molts sectors de la comarca d'Osona, del Ripollès, on també hi ha hagut aquestes pedregades, a molts punts del Pirineu, pluges més disperses a la resta. Veiem les imatges del Meteosat. Avui, un matí tranquil. Ha sortit el sol a pràcticament tot arreu, però ràpidament, al migdia i tarda, han anat creixent aquestes grans nuvolades cap al Pirineu, comarques del nord-est, també aquestes sobre l'Aragó, que arribaran aquestes pròximes hores també aquí a Catalunya. I, de fet, a l'ampliació de les imatges podem veure millor tots aquests grans nuclis de tempestes que han descarregat en aquests sectors que hem comentat, tot i que hi havia llocs on encara s'observaven bastantes clarianes durant bona part de la tarda. Les tempestes les tenim aquí, al radar meteorològic. Aquests gors vermells ataronjats ens indiquen els llocs on descarregaven més intensitat, fins i tot amb calamarsa i pedra, i a aquesta hora moltes d'elles ja s'han diluït, encara en queden algunes, i en les pròximes hores podrien entrar aquests ruixadets ja més mal repartits per les comarques de Ponent. Veiem el pronòstic, de moment en forma de mapes isobàrics, que ens indiquen poca cosa. Encara hi ha, però, bastant aire fred a les capes altes de l'atmosfera, i això ens fa pensar que demà tornarem a tenir una tarda de tempestes. Creiem que menys que no pas avui. Hi haurà menys inestabilitat que no pas la que hem tingut avui. Aquesta nit matinada, cel bastant ennuvolat, bastanta xafogor, amb alguns ruixats, tret del Pirineu, on la temperatura ja ha baixat i l'ambient serà bastant fresc. Demà al matí ens llevarem amb alguns intervals de núvols, alguns també cap a la costa. Creiem que al llarg del matí s'aniran dissipant, acabarà fent sol a tot arreu, com ha passat avui. I a la tarda les tempestes demà podran créixer cap al Pirineu, al Prepirineu i també en alguns punts de les comarques de Ponent i puntualment cap al centre del país. En canvi, cap a la costa, creiem que en general faria força més sol. Les temperatures demà altes, encara amb xafogor. Al País Valencià també arribaran alguns núvols i algunes tempestes, preferentment a la tarda. Sol a l'arxipèlag balear, a la tarda també arriben algunes bandes de núvols primets. En alta mar, situació bastant tranquil·la, vents de component est, nord-est, mar, marejol, com a molt algunes àrees de maró. I en pròxims dies, o abans del continent europeu, destaquem encara tranquil·litat. Anticicló, bona part del continent, temperatures altes a Londres, encara 28 graus, també a Sevilla 36 de màxima, ruixats de tarda als Alps i a la península Itàlica. Veiem aquests pròxims dies, encara situació poc definida, però sobretot el que destaquem de cara a la setmana que ve és la pujada de les temperatures que tindrem durant bona part de la setmana. Ara bé, ruixats cada dia a la tarda, concentrats, creiem, a la zona del Pirineu. Ruixats que encara demà cauran, tal com ha passat avui, al Pirineu. Avui s'han estès a moltes altres comarques, demà creiem que seran una mica més localitzats al Pirineu i també a les comarques de Ponent. És tot, fins ara. Tot el que vols saber, quan ho vols saber. Canal 324.